És el Mas Style. Mas Style. Jo sóc l'Artur i necessito que tu em votis. Doneu-me majoria i us duré a l'estat propi. Farem una consulta i que en Rajoy es foti. Hòstia, Artur! Estàs molt loco! És un nou president! Ja va sent hora de mullar-se. No semblen convergent! Necessitem un nou sistema De finançament! És el moment de parlar clar. Volem ser independents! Oriol, vam dir que això no ho diríem. Catalans i catalanes, no tingueu por. També hi ha unió. Faré història, serà la glòria i diré prou. Jo ja en tinc prou, perquè estic fart que em toquin tant els És el Mas Style. Mas Style! Tots amb il·lusió. És el Mas Style! Mas Style. Tots amb il·lusió.